Hola a tots i benvinguts a la sèrie que tractarà i analitzarà la història constitucional espanyola. Durant el següent vídeo comentarem el primer text constitucional espanyol, a saber l'Estatut de Bayona. A grans trets, s'hi tracta de la primera Constitució espanyola malgrat que no se li pot titllar com a tal, ja que aquest tipus de llei pren el nom de carta atorgada, definida com una forma de legislació política amb la qual el monarca atribueix drets als seus súbdits, és a dir, atorga una sèrie de prerrogatives sense la intervenció de la ciutadania. Pel que fa al context nacional, cal tindre en compte que el text s'emmarca en allò que la historiografia ha definit en ocasions múltiples com la nació en armes, concretament entre el lapse de temps transcorregut entre el 1808 i el 1814. La Guerra de la Independència és, sens dubte, l'entrada a la contemporaneïtat d'Espanya i un referent de la història nacional fet servir per uns i altres per bastir un determinat relat sobre l'esdevenir històric de la nació espanyola. Respecte als fets, el 1807 Napoleó gaudia d'una hegemonia incontestable a l'Europa continental. En el seu intent de reduir la força econòmica del seu màxim rival, Gran Bretanya, veia necessari el concurs de la península Ibèrica, via directa a Espanya per intentar bloquejar el comerç dels anglesos i via indirecta a Portugal amb la finalitat de soldar la pesa peninsular en contra d'aquests. Aquest últim país es convertia en el centre de les accions i amb la signatura del Tractat de Fontainebleau, 27 d'octubre de 1807, amb Espanya, el projecte queda dividit en tres parts per a la posterior invasió del territori. Tot i això, també podem dir que a la monarquia espanyola s'estava incloent una crisi política interna que aflorí aquests anys. Les creixents tensions polítiques amb nus a Palau entre les elits espanyoles foren a majors dimensions, fins i tot arribaren a conspiracions com el cas de la conjura de l'Escorial de 1807 i el motí d'Aranjuez de 1808. Aquests episodis, protagonitzats per privilegiats a mode de resistències, posaren rumb a la crisi de l'antic règim i a la monarquia borbònica, de la mà de Carles IV i el seu primer ministre Godoy. Aquest últim caigué després d'allò d'Aranjuez, mentre que Carles IV es veia forçat a abdicar a favor del seu fill Ferran VII. Amb tots aquests ingredients, Napoleó actua. D'una banda, el general Murat entra a la capital de Madrid el 23 de març de 1808 i d'altra banda cita els monarques a Bayona a finals de l'abril del 1800 d'aquest mateix any, que amb tota la família al capdavant hi giren cap allà i es feu abdicar els següents 10 dies de maig al tron. Aquest fou ocupat finalment per Josep Bonaparte, Josep I. Napoleó, d'aquesta manera, envaí Espanya i la corona delegà tot el seu poder en ell, fet més que suficient per valorar la seva feblesa. El procés de substitució dinàstica, també plantejat per Napoleó, es frustrà per un imprevist levantamiento popular, segons Walter Wernecker. La resistència del 2 de maig feu fracassar el projecte napoleònic a la península, data que es convertí per a la historiografia nacional del segle XIX en tota una epopeia, l'emblema de la nació en armes. Encara és objecte de debat la naturalesa espontània o conspirativa del 2 de maig, però que no entrarem a valorar per raons de temps. De tota manera, aquest fet no altera ni la seva importància qualitativa ni l'efecte multiplicador que tingué posteriorment. El cas és que, segons les historiografies i els països, la Guerra de la Independència suposa diferents interpretacions. La historiografia espanyola parla de l'inici d'una guerra d'alliberament nacional, l'anglosaxona com un mer episodi entre els diferents enfrontaments franco-britànics protagonitzat per Wellington. Per la seva part, la historiografia francesa destaca l'autor Toulard, que ve la intervenció i, amb paraules pròpies de Napoleó al seu exili a Elba, com una relliscada. Quant a les fases de la guerra, que acabà amb l'expulsió francesa i la caiguda de l'imperi napoleònic, aquesta es pot dividir en tres: una fase inicial de sublevació generalitzada, que es transformà en guerra, i el fracàs de l'ocupació efectiva de les tropes napoleòniques. Naixen com a posseïdors del poder les juntes de defensa, i cal destacar la batalla de Bailén, la primera derrota napoleònica a Europa el 19 de juliol del 1808,
Una segona fase des de finals de 1808 fins al 1812, moment d'hegemonia total militar francesa que arriba fins a Cadis dins de la guerra de guerrilles que trastocà els plans francesos, i una tercera fase entre el 1812 i el 13 de distracció francesa a les seues campanyes russes i esgotament de l'exèrcit napoleònic juntament amb una intensitat major de les hostilitats guerrilleres més l'ajuda de les tropes britàniques i portugueses que darrerament expulsaren els francesos fins Toulouse. A propòsit del context internacional, val a dir que el text s'enquadra en el fet històric que ha estat denominat com les guerres napoleòniques. Les campanyes de Napoleó propugnaren la consecució d'un seguit d'estats vassalls que impediren l'auge comercial britànic i així aconseguir l'hegemonia europea i establir un nou imperi. Espanya, doncs, es convertia en una peça més de l'estratègia político-militar i econòmica del francès. Així doncs, els esdeveniments se'n produïren des dels inicis de la nova centúria fins a les darreres derrotes napoleòniques i l'imperi dels 100 dies, que suposà la davallada definitiva de l'emperador a Waterloo el juny de 1815 a mans de la coalició europea austroprussiana, Rússia i britànica encapçalada pel duc de Wellington. Així mateix, cal esmentar alguns dels principals artífexs i protagonistes del text. En primer lloc, el propi emperador Napoleó, qui confeccionà el que anomenem com Codi Napoleònic promulgat a la França revolucionària el 21 de març de 1804 i que suposava una elaboració de noves lleis civils, penals i comercials sota la base del dret romà que consolidaren l'abolició jurídica de l'antic règim, sancionant les grans conquestes revolucionàries del 1789 en matèria de drets civils, treball o llibertat de consciència. En segon lloc, la figura de Josep Bonaparte, monarca d'Espanya sota el nom de Josep I, germà de Napoleó, i que fou coronat com a tal el 4 de juny de 1808 arran un decret imperial datat d'aquest dia, en concret en substitució temporal de la dinastia borbònica. Aquest, conegut amb el malnom de Pepe Botella, inicià un programa de reformes dirigit a aturar la insurrecció armada, en primera instància, i també a consagrar un projecte nacional josefí assentat en el projecte imperial amb la creació d'un embrionari estat contemporani amb un marc legal jurídicament parlant que es palesà amb aquest text. En tercer i darrer lloc, una assemblea de notables a Bayona dissenyà el projecte constitucional elaborat per l'entorn de l'emperador que fou ratificat el 7 de juliol de 1808. Quant a la natura del text, ens referim a aquest entorn a dos vessants. Per un costat, formalment, el text està compost d'un preàmbul i 13 títols dividits en 146 articles i, com ja comentava a l'inici de la intervenció, pot ser definit com una carta atorgada atès que no fou un producte d'un acte sobirà de la nació, sinó més bé una llei fonamentalment atorgada per Josep I als seus súbdits. Per un altre costat, la naturalesa filosòfica de la carta es basava en el quadre institucional heretat de les constitucions franceses anteriors amb una monarquia forta, base de la iniciativa legislativa, encara que amb trets definitoris propis espanyols com ara la confessionalitat religiosa, el manteniment de determinats privilegis o la declaració de certs drets individuals. Comptat i debatut, la historiografia ens parla d'un híbrid entre les arrels del reformisme il·lustrat espanyol del segle XVIII i el constitucionalisme napoleònic. Darrerament cal fer referència als títols i articles més ressenyables de la carta. El títol primer s'enceta amb l'article 1 i amb una significativa afirmació i declaració confessional que estableix la religió catòlica com única i amb la prohibició de l'exercici de qualsevol altre culte, motiu pel qual la diferència amb altres textos constitucionals francesos és més que evident. Els títols 2 al 6 aborden la qüestió monàrquica i els diferents poders de l'Estat. Així doncs, no hi ha una divisió de poders a l'ús, tot i que podem observar una relativa separació de jurisdiccions, sobretot a nivell judicial. L'executiu recau sobre el rei amb una corona limitada i hereditària i els seus ministres tanden que s'arroga la iniciativa legislativa, l'elecció del Senat i amb una clara responsabilitat dels segons sobre els primers arran l'article 31. El títol setè conforma el Senat entès com una mena de tribunal constitucional que no pas com una cambra legislativa encarregada de defensar drets i llibertats individuals com ara la llibertat d'impremta, l'article 39, l'habeas corpus, article 40,
la inviolabilitat del domicili, article 126, o les garanties processals dels articles 127 i 128. El títol 8è desplega el poder legislatiu bastit en el poder regi i els seus ministres per passar posteriorment al Consell d'Estat, un òrgan tècnic consultiu. Per tant, la capacitat de les Corts, compostes per 172 membres dividits en estaments al més pur estil de l'antic règim, s'hi veu relegada al poder monàrquic, excepte en el tema pressupostari. El títol 11è desenvolupa el poder judicial concebut com independent, tal com assenyala l'article 97, fonamentat en la unitat de codis i la immobilitat dels jutges. En darrera instància, trobem a faltar una organització territorial concisa que més endavant s'acoblaria al model francès, incorporant els territoris al nord de l'Ebre al model francès departamental. Altrament, planteja una uniformització de l'administració i fins i tot l'article 87 resava pel que los reinos y provincias españolas de América y Asia gozarán de los mismos derechos que la metrópoli. A més, els articles del 88 al 90 fixaven un règim de lliure comerç i l'abolició de qualsevol monopoli i privilegi comercial fet que afavoria notòriament la burgesia mercantil francesa dels ports de l'Atlàntic. Comptat i debatut, el text de Bayona suposa un atac frontal a l'estat absolut i les institucions de l'antic règim i funciona com un accelerador del procés constitucional espanyol que tindrà lloc als segles XIX i XX espanyols. Bé, fins ací el nostre videotutorial d'avui. Espero que us hagi servit d'ajuda. Ens veiem a classe.